Així desplega totes les seues fantasies cavalleresques. Li agrada tant este món que fa que les aventures del seu heroi, el jove bretó Tirant de Roca Salada, que havia de ser el millor cavaller del món, comencen a Anglaterra. És el món ideal, ingenu del cavaller en formació, del cavaller que vol demostrar que és valent, que és el millor, que lluita millor que ningú, és desconegut i vol fer-se conèixer, és el món de les possibilitats de la fama. Enmig del camp, Martorell descobreix la llegendària vida d'un clàssic de la cavalleria anglesa, Guy de Warwick. Llig este romanç, el tradueix, l'adapta i el converteix en l'estímul inicial per al seu Tirant, que comença així. En la fèrtil, rica i delitosa illa d'Anglaterra habitava un cavaller valentíssim, noble de llinatge i molt més de virtuts, lo qual, per la sua gran saviesa e alt enginy, havia servit per llarg temps l'art de cavalleria, amb grandíssim honor. La fama del qual en lo món molt triomfava, nomenat lo comte Guillem de Baroi. Al centre d'Anglaterra està el castell de Warwick, un dels més impressionants que es conserven a tota la Gran Bretanya i que ens permet viatjar sense cap dificultat a l'època medieval. És ací on el jove Tirant lo Blanc, amb només 20 anys, coneix el comte de Baroi, qui li ensenyarà tots els secrets de la cavalleria i es convertirà en el seu pare espiritual i simbòlic. Este és el castell de Harry Potter i de Robin Hood, però abans que res ha sigut el castell de Tirant lo Blanc. Així aprèn tots els secrets de la cavalleria i es consagra com el millor de tots els cavallers que han participat en les noces del rei d'Anglaterra. Com a millor cavaller que és, rebrà una recompensa. Serà nomenat membre de l'orde més distingit, l'Orde de la Garrotera, que encara existeix i que té la seu a la capella de Sant Jordi, al castell de Windsor. Joanot Martorell és el primer escriptor que en parla. El rey Eduardo III funda la Orden de la Jarretera, que es la orden que más trascendencia tiene. Además tiene un punto picante porque es una media, es una liga que se coloca en la entrepierna del caballero y la tiene que colocar la reina. Por lo tanto tiene un punto erótico, nada más la imposición de la jarretera en este caso. El viatge a Anglaterra excita la imaginació literària de Martorell i el porta a la ruïna. Ell és un rebel. Per les seues venes corre sang de cavaller. Busca aventures desbocades i s'ho gasta tot en plets i combats imaginaris. Quan torna a València està a soles i sense diners. Acaba totalment endeutat. Tot el món està demanant-li cobrar els seus deutes. Acaba convertint-se en un bandoler. Participa en l'assalt a uns mercaders castellans a Xiva i el tanquen 3 vegades a la presó. Ha nascut per a les armes i no per a la pau. L'esperit viatger de Martorell el porta a Portugal i a Barcelona. També va estar diverses vegades a Nàpols, on es va posar al servici d'Alfons el Magnànim, i consta que va ser cambrer reial. Quan se'n torna a València ja porta concebuda una gran obra. El capvespre de l'edat mitjana ha arribat.
Joanot Martorell n'és testimoni, però vol allargar-li la vida. El 2 de gener de 1460 comença a escriure Tirant lo blanc. Ell enyora un temps que no pot ser cobrat. Llavors, aquest enyorament del que hauria hagut de ser, del món que hauria hagut de ser front al món que és un món rastrer, miserable, d'intrigues, de convinences, aquest món és el que vol reflexar el Tirant lo blanc. I dins del tirant encabeix tota la literatura medieval. Copia tot el que li ha caigut a les mans, tot el que ha llegit. Ovidi, Boccaccio, Sèneca, Ramon Llull, Corella, la matèria de Bretanya, i fa una obra mestra, un llibre de llibres. Era força testisores, agafava les frases que li agradaven i les anava ensemblant d'una manera molt artística i molt genial. El Tirant lo blanc es una síntesis brillantísima de más de 150 años de literatura caballeresca. Qualificada de primera novel·la moderna, de novel·la total, versemblant i realista. Una novel·la que conta la vida i la conta en valencià. Es posa davant del món, davant de la realitat, en la seva llengua. Molt sovint dubtem si una determinada paraula és o no genuïna, si una determinada paraula es diu o no en terres valencianes, si una determinada construcció hauria de ser acceptable o no. Basta llegir. Basta acostar-se al tirant, basta llegir Ausiàs Marc, basta llegir Sant Vicent Ferrer per descobrir nosaltres mateixos, descobrir la nostra pròpia riquesa i sovint una riquesa compartida amb molts altres parlants. Va creciendo a medida que se va escribiendo y por eso se ha dicho que es una novela moderna, porque la novela moderna crece como una herida, el personaje va haciendo literatura. La gràcia de Martorell, per mi suposo que per molta altra gent, és que amb la llengua viva del segle XV arriba intacta al segle XXI. Tirant enceta tota una tradició, però l'enceta originalment perquè és un llibre valencià. És un llibre escrit en valencià front a una tradició que mai va tindre més llibres en valencià. Jo, Joanot Martorell, cavaller, sols vull portar lo càrrec, e no altri amb mi, com per mi sols sia estada ventilada. Joanot Martorell acaba d'escriure Tirant lo blanc l'any 1464. Se'l ventila, com ell diu. Però com que no tenia un clau, empenyora el manuscrit a Martí Joan de Galba per 100 reals, uns 150 sous. Són 487 capítols escrits en 4 anys, 648 pàgines. És l'única obra que escriu Martorell, però és tan gran que amb esta novel·la només passa a la història de la literatura universal. Galba té el manuscrit 25 anys a les seues mans, fins que la impremta es converteix en un negoci lucratiu i decideix imprimir el llibre. El 20 de novembre de 1490 ix Tirant lo blanc de la impremta de Nicolau Espíndoler a València. El tiratge va ser de 715 exemplars. Este és un dels 3 exemplars que es conserven a tot el món de la primera edició del Tirant lo blanc. Es guarda, com el tresor que és, a la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, on va arribar dins del llegat del Marquès de Dosaigües. Els altres 2 estan a Londres i a Nova York. Este llibre es converteix en un objecte de desig, en un best-seller de l'època, en un llibre poliglot. En 1511 és publicat al castellà en la Valladolid de 1511 imperial. Aquesta versió al castellà escampa per l'àmbit de Castella i l'àmbit hispànic la importància del Tirant lo blanc. Simultàniament, també consta que cap a 1500 es va començar a traduir a l'italià, precisament per una recomanació de Lucrècia Borgia.
Coneixien el tirant Ariosto i Cervantes, inspirà William Shakespeare. William Shakespeare es va inspirar en el tirant, i ja no en tot el tirant, sinó en una part del tirant, el tirant a Sicília, però una de les seues obres més celebrades, el Much Ado About Nothing, que és el molt de soroll per no res, o mucho ruido y pocas nueces, no? El llegien persones de gran influència i poder, com ara el filòsof Rousseau i la tsarina Caterina de Rússia. A dia d'avui, les traduccions del tirant arriben a tot el món. És el clàssic valencià més traduït de la història. Es llig el tirant ara i s'ha llegit sempre, fins i tot abans que s'imprimira. Una mostra d'això és este full, l'únic manuscrit de Tirant lo Blanc que es conserva a tot el món. Està a l'arxiu de la Diputació de València i el va trobar Jaume Xiner. Era trobar l'únic testimoni manuscrit que tenim del tirant al món, en el qual l'emoció va ser impressionant i encara continua sent-lo quan ho recorde. Joanot Martorell mor a soles en els primers mesos del 1465. No s'ha casat mai i no té fills. I mor tirant també, però no en una batalla, sinó d'un mal de costat, com un home més. L'heroi es fa home perquè estima i perquè mor. El cavaller valencià, l'escriptor universal, deixa un testament de lletres i de batalles i cavalca cap a l'eternitat o deixant als hereus la vida que ell havia pensat, la vida que conta Tirant lo Blanc, una vida que és immortal. Així feneix el llibre del valerós estreno cavaller Tirant lo Blanc, príncep e Cèsar de l'imperi grec de Constantinoble.